A la Fundació Orienta fa més de 50 anys que tenim la missió de ser una institució pionera i especialitzada en l'atenció integral de la salut mental dels infants, els adolescents i les seves famílies en la comunitat. Per fer-ho possible, posem a disposició de la societat els millors professionals del camp de la salut mental comunitària. A la Fundació Orienta ens guien uns valors que defensem fermament i que ajuden la nostra voluntat de ser una institució referent al nostre territori en l'àmbit de la salut mental infantil i juvenil, en la prevenció, l'atenció, la recerca i la docència. Disposem de 6 centres ambulatoris de salut mental infantil i juvenil i 3 hospitals de dia per a adolescents al Baix Llobregat. Però també atenem consultes a altres punts del territori. Tenim la ferma voluntat de compartir el coneixement que generen els nostres professionals tant mitjançant diverses publicacions pròpies com oferint formació als nostres pacients, als seus familiars i als professionals de la salut en general. Orienta Aula és un espai formatiu d'intercanvi, creixement i trobada, obert a estudiants i especialistes en la salut mental, l'ensenyament i el camp social. Per això mantenim relacions amb altres entitats nacionals i internacionals referents també en el camp de la salut mental infantojuvenil. Més enllà de la línia assistencial, vetllem per la responsabilitat social corporativa. Gaudir d'una vida digna és un dret dels infants. Fer-la possible, la nostra raó de ser.